És l'hora, doncs, d'aspirar a la normalitat, d'actuar com ho faria qualsevol poble amb dignitat, de presentar-nos al món com a catalans sense complexos ni vergonyes. Volem ser ciutadans del món. En som, sense deixar de ser catalans. Hem de crear un cas català a Europa, un cas únic per la seva força demogràfica, econòmica, cultural i política. Som l'anomalia nacional més gran d'Europa. I vist el fracàs de la via regionalista, Catalunya ha de treballar per tenir el seu propi estat dins la Unió Europea. L'estatalitat és l'única via per ser presents al món sense haver de lluitar cada dia pel reconeixement sectorial, ni haver de demanar perdó o justificar-nos per ser el que som. No volem tenir el control sobre la macroeconomia, ni tenir un exèrcit convencional, ni moneda pròpia. No volem fronteres. Avui, que l'única frontera real és entre el nord i el sud, entre l'opulència i la misèria. Volem decidir tant o tan poc com ho fan els altres pobles d'Europa. Que tot allò que no decideixi Brussel·les per nosaltres, ho decidim nosaltres i no Madrid. Interlocució directa, doncs, amb la Unió Europea.